Divendres tarda, ens apropem fins a la pista del Club de Bàsquet Turó de la Peira A FADAC. En aquest cas, l'Escola Pompeu Fabra CSA A actua com a equip visitant. Xiulet, comença el partit de minibàsquet de la Lliga Regular del CEP de la categoria Benjamí Mixt. El tutor de joc, Guillem Torres, posa en marxa l'esfèrica. L'equip local inicia l'encontre amb solidesa i eficàcia, distanciant-se punt a punt en el marcador. Una tònica que es repetirà fins al final del maig, on els del Turó de la Peira A sentencien l'encontre amb victòria per 41-11. Tot i el resultat final, els i les jugadores d'ambdós conjunts van fer gala d'un esperit de lluita propi dels professionals. Tot i la derrota, els de Pompeu Fabra es van esforçar al màxim, fet que demostra el seu lideratge en la taula de semàfor de valors de tota la categoria Benjamí de la Lliga Regular del CEP. El partit l'he vist molt enriquidor per nivell formatiu pels nens i nenes i crec que ha sortit molt bé, crec que s'ho ha passat bé i crec que ho han acceptat tots correctament. Molt bé, ha sigut molt divertit i ho hem fet molt bé. Que m'ho he passat molt bé. Pues que ens ho hem passat molt bé, hem jugat tots junts amb equip i que ho tornarem a repetir. Ha sigut molt divertit i vull tornar a jugar un altre partit així. Ens hem equivocat, però hem seleccionat i hem guanyat i molt partit. Jo crec que hem jugat bastant bé, encara que no haguem guanyat, però algun altre partit sí que el guanyaré i m'ho he passat molt bé.